us parlaré de com el cervell pren les decisions, perquè a vegades quan pensem en presa de decisions, la presa de decisions es troba en diferents àmbits de la nostra vida. Si tenim, per exemple, comencem el dia i tenim una capsa com aquesta de dònut, doncs una decisió seria a veure quin dònut mengem. Diem, bueno, doncs mira, el dònut de xocolata negra, que a mi m'agrada molt la xocolata negra, doncs seria el que jo agafaria per esmorzar, en comptes del dònut a lo millor de sucre o un altre tipus de dònut. És una decisió que potser no té cap implicació, simplement és el que nosaltres decidim esmorzar al matí. Que per quan prenem o quan pensem en decisions, és veritat que també pensem no únicament en decisions petites del dia a dia, de quin dònut mengem o quin pa comprarem al supermercat, sinó també, per exemple, en l'àmbit de la medicina, per exemple, en el cas d'un metge, quin tractament donarà al seu pacient, o en el cas, per exemple, de les eleccions, ja és una foto antiga aquesta, a quin partit polític votarem. I són decisions que hem de prendre i realment poden tenir importància, repercussió, si hem de comprar un pis, si hem de comprar un cotxe. Clar, hem de pensar-ho molt bé, aquestes decisions, i hem de tenir certes garanties realment que no ens equivocarem a la decisió que hem pres. I això també és molt important. Per què? Perquè a vegades ens dona la sensació que estem una mica cegues en el que és la presa de decisions. I a vegades que estem prenent o que tenim informació contradictòria. I això per què és? Per què ens dona aquesta sensació a vegades que quan prenem decisions ens trobem en una situació que a vegades sembla paradoxal o inclús una mica contradictòria? Això des de la neurociència ja fa temps que ho sabem, que el nostre cervell està orquestat per l'evolució, molts anys d'evolució ha fet que una sèrie d'estructures funcionin d'una determinada manera. I les estructures que ens ajuden a prendre les decisions, hi ha moltes, sobretot la part més primitiva del nostre cervell, que són estructures com l'amígdala, que parlaré durant la xerrada, que no hem de confondre les amígdales, perquè això a vegades passa a les amígdales amb una altra amígdala que tenim a dintre del cervell. Doncs aquesta estructura, que de fet és molt petita, i es diu amígdala perquè significa en latí admeia, i perquè té la forma, de fet és molt semblant de tamany i de forma, doncs aquesta estructura és molt important per aportar les connotacions, els aspectes emocionals que nosaltres apliquem a la presa de decisions. I és una estructura que ja ens ve donada quasi tancada per evolució, i és una estructura que en el moment de naixement ja està quasi completament desenvolupada. Hi ha altres estructures del nostre cervell que no terminen el seu desenvolupament fins als 19-20 anys. L'amígdala no, l'amígdala ja surt de fàbrica, ja surt de sèrie, i aquí podem fer molt poca cosa perquè és una estructura que ens ve donada, sobretot per evitar el perill, per detectar senyals de l'entorn que ens donin informació d'aspectes negatius, i això està molt bé, és una estructura que ens ajuda a la nostra supervivència, però clar, a vegades, en la presa de decisions, aquesta estructura també es pot jugar males passades o pot imprimir a dintre de la presa de decisions aspectes que d'alguna manera van en contra del raonament o del que nosaltres en neurociència diem el control cognitiu. I aquí el que s'ha d'intentar és buscar un equilibri entre el processament més cognitiu i més del raonament i el processament emocional que dependria de l'amígdala i d'altres estructures. La xerrada d'avui serà sobre això, intentaré fer-la el més divulgativa possible i no entrar en molta neuroanatomia ni aspectes neuroquímics. Òbviament explicaré els experiments del nostre laboratori i d'altres laboratoris que d'alguna manera donen algunes pinzellades i llum a aquest equilibri entre raonament i emoció, però sobretot atenent a les bases neurals, que és el que a nosaltres ens interessa. En primer lloc, quan nosaltres parlem d'una presa de decisió, per exemple, tenim una situació ara no, i de fet avui és un dia especialment fred, en comparació a la setmana passada, per exemple, però ja quan s'apropem a la primavera, a l'estiu, un dia d'aquests que fa molta calor, caminem per una rambla i veiem, ostres, una terrasseta, una cervesa ben freda i tal, i pensem, ostres, estaria molt bé prendre aquesta cerveseta en aquesta situació d'ombra, que aquí, a més, hi ha una brisa fresca, diu, doncs mira, estaria molt bé prendre aquesta cerveseta. Doncs per fer això, hi ha un conjunt d'estructures al darrere que, al final, ens permeten, dic que ens permeten perquè
ja veurem que moltes vegades sembla que fem les coses de manera autònoma i de manera lliure i al final estem molt predeterminats en moltes de les nostres decisions. Doncs amb una decisió petita com aquesta hi ha un conjunt d'estructures, algunes de les quals comentaré i algunes de les quals entraré en més profunditat, que estan processant la informació de l'entorn i al final diu, bueno, Diego, mira, para't aquí, que fa molta calor, no tens pressa, no tens una xerrada que arribaràs tard i pots prendre una cervesa aquí freda per refrescar-te del dia que fa de tanta calor. I aquí, òbviament, hi ha una sèrie de models que s'han estudiat a l'hora de la presa de decisions, models matemàtics, models des de l'economia, models des de la psicologia, la neurociència, que aquí, òbviament, no entraré ni donaré informació d'això perquè no ens interessa. El que ens interessa és entendre una mica què és el que passa en la vida diària, en la vida quotidiana. Per exemple, imaginem aquests rostres, mireu un moment aquests rostres, una estoneta, deixem un temps perquè s'oblidi una miqueta la imatge dels rostres i ara us demano, quina de les dues noies us sembla més maca? Aquesta o aquesta? Aquesta, que és la primera que us presento, o aquesta? Més atractiva. Aquesta segona o la primera? La segona. El 80% dels participants, normalment quan es fa aquesta prova, escolleixen aquesta segona. Aquesta segona no existeix en la que us he posat. De fet, aquesta segona és una barreja de les dues, d'aquesta d'aquí i d'aquesta d'aquí. Això simplement és un aspecte per entendre moltes vegades que la presa de decisions o quan hem de decidir alguna cosa o quan hem de discernir o de delimitar estímuls, a vegades se'ns pot elicitar a prendre una determinada decisió. I això a la màgia es veu contínuament. Tinc un vídeo, però el vídeo sembla que no es veu perquè estava aquí inserit, però no es veu, però tampoc era important. En aquest vídeo que volia mostrar hi ha un documental o hi ha una sèrie de documentals a National Geographic que es diu Brain Games, que em sembla que a moltes televisions ja de pagament, el National Geographic està, i el Brain Games la veritat és que és molt interessant perquè expliquen experiments que es fan en neurociència i en ciència, però aplicats a persones del carrer. I un experiment bastant clàssic de neurociència es va fer al carrer també, em sembla que era a Califòrnia, i van agafar nois del carrer i els mostraven dues fotografies. I sempre eren dues noies bastant atractives, una sempre era rosa i l'altra sempre era morena, sempre, perquè hi hagués un tret distintiu, que en aquest cas era el color del cabell. I sempre era distintiu. Se li demanava al noi, quina de les dues noies et sembla més maca? Deia el noi, aquesta d'aquí, la rosa. No deia la rosa, deia aquesta. Doncs l'investigador tapava les dues fotografies i li deia, per què has agafat aquesta noia? I li deia a l'altra. Doncs el noi, que havia agafat la rosa, donava arguments de per què havia agafat la morena. Clar, això per què és? Perquè la persona l'està elicitant a una determinada situació. I això té molta importància, sobretot quan tenim davant un expert. Això es diu la fal·làcia de l'expert. Quan tenim davant d'un expert, l'expert pesa molt. Un expert, un metge amb una bata, clar, la bata pesa molt. Un reporter d'una televisió es va fer també un experiment en el qual hi havia un reporter que anava a un centre comercial molt gran i primer anava amb unes bermudes, amb un llapis i paper, i començava a preguntar a la gent, era als Estats Units, preguntes que no tenien ni peus ni cap. Era preguntes com, per exemple, què penses de les notícies que ha sortit aquest matí que Texas s'ha independitzat dels Estats Units? Què penses? I veien allà i deien, aquest s'ha escapat d'algun manicomi perquè realment això que m'està preguntant, o què penso és que s'ha trobat vida extraterrestre i estan interrogant a aquest extraterrestre, què és el que penses, quina opinió? I clar, tota la gent fugia d'aquest personatge. Doncs el mateix personatge, ja vestit més formalment, amb una càmera al darrere, amb un micro, feia les mateixes preguntes. Què penses que Texas s'ha independitzat dels Estats Units? Doncs la gent donava raonaments, deia, sí, jo ho veia venir, perquè Texas no sé què, no sé quanta, sí, jo penso que no estem sols, la vida extraterrestre... Clar, això és el que diem la fal·làcia de l'expert, i té molta importància a l'hora de
elicitar, he d'iniciar no únicament el que nosaltres pensem una cosa o una altra, sinó també les decisions que prenem. I això a la màgia és un aspecte molt important. Un altre aspecte que nosaltres hem de tenir present és la valoració que fem de les diferents opcions. Això també és molt important, sobretot quan això té una implicació. Per exemple, aquí tenim dues ruletes diferents. En aquesta ruleta és una ruleta que si nosaltres juguem, li donem una volta, podem guanyar, imaginem, està en dòlars, però imaginem que són euros. Podem guanyar 9.000 euros, podem guanyar 10.000 euros, és a dir, podem guanyar una quantitat raonable de diners. Aquí podem guanyar el doble, podem guanyar 20.000 euros, però hi ha un trosset que ens porta a guanyar 4 euros. Clar, si a vosaltres us diguéssim quina de les dues preferiu jugar i el que jugueu us lo porteu cap a casa. Aquesta, la de l'esquerra o la de la dreta? Els més conservadors diran, la de l'esquerra. Per què? Perquè, bueno, si tinc mala sort, m'emporto 9.000 euros a casa. Els més arriscats diran, no, aquesta, perquè, clar, tinc una probabilitat d'un 75% de portar-me 20.000 euros a casa. Clar, seria mala sort que caigués aquí i que, per tant, em portés 4 euros. Això també és molt important. I això sembla que depèn bastant de les diferències individuals. Hi ha persones més arriscades i persones no tan arriscades. Això després ho comentaré en un experiment que hem fet al nostre laboratori, perquè veieu com la presa de decisions, sobretot en situació de risc econòmic, pot estar modulada per les característiques de personalitat. Després ja parlarem, ja us explicaré una mica el que fem al laboratori, i els vídeos no es carreguen, però bueno, després hi ha un parell de vídeos que us posaré perquè sí que són bastant interessants. Bueno, tenim present això, clar, nosaltres quan prenem una decisió, fixeu-vos aquestes dues situacions, són dues situacions que d'entrada semblen molt diferents. A nosaltres ens fan escollir entre dues opcions, una ens porta a no guanyar res i l'altra ens porta a guanyar 1.000 euros. Clar, la diferència entre no guanyar res i guanyar 1.000 euros són 1.000 euros. Aquestes dues situacions, una decisió ens porta a guanyar 100.000 euros i l'altra 101.000 euros. Clar, la diferència també és de 1.000 euros entre les dues decisions, però clar, és el mateix això que això. I això contínuament el nostre cervell ho està processant, el valor de les opcions ho està processant. I moltes vegades està treballant d'una manera que el que fa és contínuament intenta valorar les opcions. Un experiment que es va fer ja fa anys, el 2010, van intentar d'alguna manera estudiar aquest efecte del valor de les opcions i sobretot quan la situació en si podria ser reforçant per la persona. En què sentit? La tasca consistia en un rellotge que anava donant voltes i els participants de l'estudi l'havien de parar, donar voltes bastant ràpid, en una hora determinada. Es deia, bueno, doncs has d'intentar parar el rellotge a les 12, en punt. Ho havien d'intentar amb un botó, ho havien d'intentar. Aquí tenim dos grups, el grup que direm grup control i el grup que direm grup reforç. Eren dos grups de persones amb les mateixes característiques, voluntaris sans, però la consigna que se'ls va donar era diferent. Al grup control se li va dir, bueno, mira, tens aquesta tasca, intenta fer-ho bé, ¿vale? Intentava fer-ho bé i feia diferents assajos i algunes vegades ho feia bé i altres vegades ho feia malament. Si ho feia bé, se li deia, no ho has fet bé, si ho feia malament, doncs que ho feia malament. I això ho van fer el primer dia, i quan feien aquesta tasca, s'activava una regió del nostre cervell que és molt important de cara al reforç. Quan parlem de reforç, a vegades, clar, no s'entén molt bé a què ens estem referint, però el nostre cervell hi ha estructures que processen la informació de l'entorn i quan una informació és important per nosaltres, s'activen. Aquestes estructures les denominem substrat nerviós del reforç. Per què? Perquè és un substrat que ens permet, per exemple, la perpetuació de l'espècie, que ens permet buscar estímuls que a nosaltres ens agradi. Per exemple, si ha sortit un telèfon mòbil al mercat, doncs aquestes àrees, abans de que tinguem el telèfon, està contínuament, ostres, mira que maco aquest telèfon, jo voldria aquest telèfon, tal. Són àrees que s'activen, per exemple, quan mengem alguna cosa que ens agrada, quan tenim un orgasme, quan estem en situacions que considerem reforçant per nosaltres. En aquesta persona, o en aquest grup de persones, s'activava
un nucli que es diu nucli accumbens, que és molt important per processar aquesta informació reforçant. Per què? Perquè la mateixa tasca era reforçant. Què era reforçant per a aquesta persona? Fer-ho bé. Fer-ho bé era reforçant. A l'altre grup se li va canviar la contingència, se li va dir, si ho fas bé, et dono $5 per cada vegada que ho facis bé. I què passava? Que quan se li deia això i ho feia bé, s'activava aquesta regió igual, però s'activava una mica més que el control, que el que no li donaven diners. I té sentit. Té sentit per què? Perquè l'estàs pagant per fer-ho bé. No únicament és la situació reforçant en si mateixa, sinó que l'estàs pagant per fer aquesta tasca. Què va passar el segon dia? El segon dia se li va posar la mateixa tasca, però no se li va pagar res. Clar, havia de fer la mateixa tasca, però sense pagar-li res. No es va activar el nucli accumbens. Què vol dir això? Vol dir que en una situació, si no et donen diners d'entrada, s'activa aquesta regió. Per què? Perquè el fer la tasca és reforçant per si mateixa. Però si la primera vegada que has fet la tasca et donen diners, la segona vegada que ho fas, ja no ho voldràs fer per si mateix, perquè, clar, no està els diners, i això en educació és molt important, pensant en els nostres fills, quan fem contingència d'aquest tipus, que és molt important. Si una vegada que ha fet una cosa l'estàs donant un reforç, clar, després és molt difícil convèncer aquest nen que torni a fer la mateixa cosa perquè és reforçant en si mateixa, perquè el seu cervell està dient, no, això no és reforçant, això no és reforçant. Per tant, que hem de tendir a l'educació a fer això, intentar que la tasca en si mateixa sigui reforçant i no buscar reforçadors secundaris, com en aquest cas els diners, un regal o el que sigui. Això, clar, la neurociència s'ho diu, però ho veiem també a la vida diària. Això també vinculat amb el valor de les opcions, imaginem la següent situació. Hem d'esmorzar i tenim dues opcions possibles, el dònut de xocolata o el iogurt amb fruita. Està arribant la primavera, ja potser ja estem en la idea de ui, ve la calor, operació bikini i tal, doncs imaginem que ens agrada molt, molt dònut de xocolata, molt, i pensem, ostres, que bé, ara menjar-nos un dònut de xocolata, ja estic salivant solament de pensar com està la xocolata que ens desfà la boca, i diem, però no, el iogurt i la fruita és més saludable, i escolleixo el iogurt i la fruita. Això és el que diem autocontrol. Tinc molt autocontrol. Jo prefereixo el dònut de xocolata, però tinc control i agafo el iogurt amb la fruita. En aquest cas, què és el que passa? S'ha fet en estudis de neuroimatge i quan es fa aquest tipus de situació, quan es fa aquest tipus d'experiment, quan la persona realment prefereix el dònut però agafa el iogurt, s'activa molt una part del nostre cervell que és escorça prefrontal. Aquesta part és molt important per el que diem el control cognitiu, sobretot aquesta zona d'aquí que és la part més dorsolateral. Aquesta regió és la regió per autonomàcia de control, que és la que ens agrada una cosa però ens diu no, Diego, això no, que no és saludable, agafa l'altre que és millor per la teva salut. És la que ens permet, en el que és la presa de decisions, valorar a llarg termini les conseqüències de la presa de decisions. I clar, en decisions importants, que poden tenir implicacions importants, és bastant convenient que aquesta regió funcioni bé. Per què? Perquè valora les opcions a llarg termini i les conseqüències a llarg termini. A curt termini diem, no, el dònut, però a llarg termini pensem en la salut, pensem en el pes, pensem en coses que van una mica més enllà del moment de plaer ara que podem tenir, per exemple, quan mengem el dònut. I això també és molt important. I aquest sistema de presa de decisions també contínuament es va actualitzant, i això també és bastant positiu que s'actualitzi. Per què? Perquè contínuament tenim diferents situacions, o estem experimentant diferents situacions. Imaginem, per exemple, que ens agrada molt pescar, i ens diuen que allà al Pirineu hi ha una posa en la qual hi ha molts peixos. I estem un dia caminant, hem de caminar 4 hores per la muntanya, arribem allà, i sí, i agafem molts. L'altre dia, o a la setmana següent, tornem a anar al mateix lloc i hem de caminar les 4 hores per la muntanya. A més, un itinerari bastant complicat, estem cansats i no agafem cap peix. Clar, què ens està dient ara? Ens està dient que potser la tercera vegada que ens poguéssim plantejar anar aquí, potser diem, ostres, vaig anar fa una setmana i no vaig trobar cap peix.
Per tant, si fer 4 hores de caminata, doncs potser no faig aquestes 4 hores de caminata. Per què? Perquè hem rebut més informació d'aquesta situació i això realment és adaptatiu, perquè hem de tenir contingències constants d'estímuls que ens porten a aconseguir coses que per nosaltres són importants. I en aquest sentit s'ha vist en experiments, els experiments són molt complicats, jo aquí he intentat posar algunes imatges una mica no tan complicades, però en experiments en primats en Cambridge, el grup de Schultz i col·laboradors, van veure una situació molt semblant a la que us acabo d'explicar i van trobar quines eren les neurones encarregades d'aquesta actualització de les contingències entre estímuls i reforç. I són, de fet, unes neurones que fan servir una substància per comunicar-se, que és la dopamina. Si heu escoltat la dopamina, doncs aquestes neurones són neurones dopaminèrgiques, i això vol dir que a l'hora de comunicar-se fan servir aquesta substància neurotransmissora. I què es va veure? Què van veure aquests investigadors? Van veure en primats que quan al primat li posaven davant un suc, per exemple un suc de taronja, de fruites, just després de posar-li davant el suc, hi havia un augment de la resposta d'aquestes neurones dopaminèrgiques. Per què? Perquè el suc, el primat, és reforçant i és un estímul que li interessa i que vol aconseguir. Aquestes neurones el que fan és senyalitzar el que és per nosaltres important. Després, el que van fer és intentar associar, que tampoc ha sortit aquí, però intentar associar un so amb el suc, de tal manera que li posaven el suc i uns segons després del so li donaven el suc. Què va passar amb les neurones dopaminèrgiques? Doncs que ja no es van activar quan donaven el suc, sinó quan estava present el so. Posaven el so els investigadors i just després era quan s'activaven les neurones dopaminèrgiques. Què passava si després del so, que s'activaven les neurones dopaminèrgiques, no donàvem el suc? Doncs que les neurones dopaminèrgiques pel terra, o sigui, desapareixien. Hi havia aquí un forat enorme que era com estaven senyalitzant que estaven esperant el suc, però el suc no apareixia. Per tant, fixeu-vos, això és indicatiu, és una mica complicat, però és indicatiu que aquestes neurones el que fan és aprendre del context. Senyalitzen primer el suc, perquè és important pel primat, però després se n'adonen que el to és el que prediu la presència del suc. És important el to, clar, per què? Perquè si després del to ve el suc, hem d'estar atents al to, per no despistar-nos i que aparegui el suc i no agafem el suc. Clar, surt el to i ja ràpidament anem a agafar el suc. Clar, quan ha d'aparèixer el suc i no apareix el suc, hem d'aprendre que la poza ja no té peixos, doncs el mateix. Hem d'aprendre que en aquest cas ja no hi ha suc i per això les neurones dopaminèrgiques deixen de respondre. Per alguna manera dir al nostre cervell o ensenyar al nostre cervell que en aquest cas ha d'aprendre aquesta nova contingència de que aquí no hi ha suc i que per tant potser el to ja no li hem de prestar atenció. I això és clar, és molt informatiu de cara al nostre cervell. Contínuament necessitem aquest tipus d'aprenentatge, sobretot quan parlem de presa de decisions en les quals hi ha un valor per sota, quan tenim realment un valor, aconseguir un determinat estímul, ja sigui un suc, ja sigui diners o el que sigui. Podem dir, per tant, que en el nostre cas, la presa de decisions, normalment, i això ho he subratllat una miqueta, quan parlem de reforços i quan parlem de presa de decisions, el nostre cervell, què és el que vol? Vol reforços quan més grans possibles, que siguin probables, és a dir, que aparegui el suc, que no digui, algunes vegades apareix i altres vegades no apareix. I a més, que siguin immediats. El nostre substrat nerviós del reforç tolera molt malament la demora, molt malament, ho porta fatal. No és el mateix, hi ha situacions en què una persona diu, mira, et donaré ara 100 euros o et donaré la setmana vinent 105 euros. Normalment dirà, no, ara 100 euros, i la setmana vinent 105, doncs per 5 euros no m'espero, ja dona'm ara els 100 euros, tolerem malament la demora. Si ens diuen, et dono d'aquí a 36 setmanes 100 euros o a la 37 105 euros, què farem? 37, 105 euros, perquè clar, ja queda lluny, doncs dius, per una setmana, i és el mateix, o sigui, és la mateixa situació perquè hi ha una demora d'una setmana, però clar, en la primera situació el rebem ara, i l'ara, per nosaltres, pel nostre cervell, té molta importància.
el rebre el reforç ara té moltíssima importància. I això, de fet, els nens que tenen TDAH ho porten pitjor que la població normal. Una de les coses, quan parlem sempre del TDAH, una de les coses que es parla és el dèficit d'atenció, la hiperactivitat, però jo crec que és més important això, aquesta manca de tolerància a la demora del reforç. I això, de fet, ara quan es fan exploracions ja més genotipades i amb tècniques de neuroimatge, el que s'està veient és que aquest substrat funciona molt malament. Després això també té repercussions en altres substrats que afecten a la part més motora, però la demora del reforç i el processament de la informació reforçant en nens amb TDAH funciona molt, molt malament. I a més és una manera també d'ajudar-nos a fer un diagnòstic encertat, perquè a vegades també això a nivell social està molt de moda, de dir, ostres, que potser estem sobrediagnosticats els nens amb TDAH. Veiem un nen molt mogut i diu, oh, TDAH. Potser no és TDAH, simplement que és un nen mogut. Hem de mirar més coses, hem de fer exploracions sèries no únicament centrant-nos en la part motora. Hem de mirar, per exemple, com té aquesta demora al reforç, i això és molt important. Hi ha proves ja dirigides per veure realment si hi ha aquesta demora, aquesta tolerància a la demora al reforç o no. Deixant de banda això, i tornem a la presa de decisions, us deia que, clar, quan hi ha incertesa, el nostre cervell també funciona molt malament, molt malament, molt malament. Per exemple, si es diuen, a veure, ens hem de jugar 20 euros que tenim i hem d'apostar o per l'Olímpic de Lyon o pel Barça, que juga aquesta nit i que no sé si arribarem a temps al partit, hem d'apostar o pel Barça o per l'Olímpic de Lyon. Si ens agrada el futbol, tindrem informació, i això no serà una situació d'incertesa per nosaltres. Ara bé, si ens diuen, mira, hi ha aquests dos equips de críquet, el tal i el qual, per quin apostaries? Doncs ens han matat, perquè no tenim ni idea, ni ens agrada el críquet, no tenim informació, no coneixem els equips, i què és el que fem? Doncs al final prenem una decisió, i en què es basem? Doncs potser en el color de la samarreta, en les cares, ui, aquest sembla que és professional, aquest la cara... Ens basem en coses perquè el nostre cervell sempre busca arguments per prendre les decisions. No direm, va, aquest, no. El cervell no funciona així. La major part de persones, algunes sí que funciona així, però la major part de persones no funciona així i està buscant constantment informació a la qual agafar-se per prendre la decisió. I al final, clar, que tingui la samarreta d'un color o la cara que sembli professional, realment no importarà per el resultat final, però per nosaltres ja serà com una mena de tranquil·litat. Bueno, hem pres aquesta decisió, no teníem informació, però com a mínim ens hem basat en alguna cosa. I això contínuament ho tenim a la presa de decisions i són diverses les regions, que no entraré tampoc en detalls més anatòmics, que estan contínuament ajudant-nos a fer aquests arguments o aquest processament de la informació per finalment prendre la decisió d'apostar per l'equip A o per l'equip B. Un aspecte important, que això a medicina es posa sempre com a exemple, és el que es diu l'efecte Frame, l'efecte del context, i sempre es fa amb un, espero que funcioni, sí, amb un experiment ja clàssic de fa temps, en el qual es demana a un metge que ha d'escollir entre dues vacunes. Hi ha en una població, una tribu que no té accés a molts medicaments, tu estàs allà de metge i tens dues opcions possibles de tractament, la vacuna A o la vacuna B. La vacuna A ja és una coneguda i saps que quan l'apliquis el que faràs serà salvar a 200 persones. La vacuna B és una vacuna que està en fase de prova i saps, o se sap, per als estudis que s'han fet, que hi ha una probabilitat de 33% de salvar a tothom, però una probabilitat de 67% de que no se salvi cap. Vosaltres, com a metges, quina agafareu? La A o la B? Va, vinga, fort. La A o la B? La A, sí? Vale. Doncs mireu aquesta situació, vale? Anem a un altre poblat i tenim dos tractaments, tractament C, tractament D. El tractament C és un tractament que ja s'aplica des de fa temps i sabem que aquest tractament, si l'apliquem, de les 600 persones que hi ha en aquest poblat, 400 moriran segur.
segur. L'altre tractament, que és el tractament D, és experimental, no ho sabem, però ens han dit, pels estudis previs, que hi ha una probabilitat del 33% que no mori ningú i una probabilitat del 67% que mori tota la població. Quin tractament agafem? El C o el D? El D. El D? Doncs és el mateix, exactament el mateix. Què és el que canvia? Que abans us he parlat de salvar i a baix hem parlat de matar. Aquesta és la diferència. I això és el que diem nosaltres, en presa de decisions, l'efecte del context. I això és molt important, molt important. A veure, si hem de prendre una decisió petita, doncs no té importància. Però clar, si hem de prendre una decisió important com aquesta, decidir quin tractament aplicarem a una determinada població, ostres, clar, depèn com tinguem aquesta decisió, la informació que tinguem del context, pot configurar al final la decisió que nosaltres prendrem. I clar, això sí que té implicacions perquè estem jugant amb la vida de les persones. Això també és molt important tenir-ho present perquè la presa de decisions, aquest efecte del context també és molt important i també sabem que hi ha estructures com l'escorça prefrontal, sobretot la part dorsomedial, i l'amígdala, que d'alguna manera estan processant la informació cap a una decisió més conservadora o no tan conservadora en funció del context. I en funció de com sigui aquest context, intenten fer raonaments que ens porti a una decisió o a l'altra. I clar, en aquest cas, en la primera situació ens ha portat a la major part de persones, i de fet és el que tothom, o quasi tothom diu, portar o escollir la vacuna A i en aquest cas escollir el tractament D. Clar, no ens adonem que és la mateixa opció, la de dalt i la de baix. Bueno. El miedo es el sistema de alarma del cerebro, que se activa por movimientos o sonidos repentinos. Cualquier cosa que pueda amenazar nuestra seguridad o supervivencia. ¿Y qué tal se le da a su cerebro reconocer potenciales amenazas? Puede que mejor de lo que creen. Para averiguarlo, juguemos a un juego. Miren atentamente esta serie de imágenes. ¿Listos? Ya. ¿Recuerdan haber visto algunos zapatos o llaves? Seguramente no. A esa velocidad, el 80% de las personas a las que les mostramos esto no vieron ni zapatos ni llaves. Lo ralentizaremos. ¿Los han visto esta vez? Probablemente sí. Ahora vamos a mostrar otra serie de imágenes y a examinarles sobre ellas después. ¿Listos? Ya. ¿Se han fijado en alguna serpiente o araña? Lo más probable es que sí. Y si creen que hemos ralentizado las imágenes, les aseguro que no. Lo único que hicimos fue sustituir los zapatos y llaves por fotos de serpientes y arañas. ¿Por qué nos fijamos en unas imágenes y en otras no? Para responder a esa pregunta, tenemos al doctor Kamran Falapur, experto en los efectos psicológicos del miedo. El cerebro registra las serpientes y las arañas mucho más rápido porque para nuestros antepasados esos animales eran una amenaza. El cerebro ha evolucionado para reconocerlos porque desde un punto de vista evolutivo ayuda en nuestra supervivencia. ¿Y qué ocurre en el cerebro que nos permite detectar esas amenazas tan deprisa? Hay una parte del cerebro llamada amígdala que está supervisando constantemente la información de los sentidos en busca de señales de peligro. En cierto modo, la amígdala es como los detectores de humo de las casas. Puede estar inactiva durante largos periodos de tiempo, pero en cuanto te encuentras con una situación peligrosa, la amígdala da la voz de alarma. Como están empezando a ver, no hace falta mucho para activar la amígdala. Cualquier sonido o imagen que parezca una amenaza puede poner al cerebro en estado de supervivencia. Y los creadores de películas de terror saben muy bien qué botones pulsar para activar la amígdala con el máximo efecto. Bueno, aquesta estructura, l'amígdala, és una de les estructures que he comentat al principi, que ja ens ve donada bastant tancada. En aquest cas, quan nosaltres estem davant d'una situació com aquesta, es posen imatges com imatges d'estímuls que passen molt ràpids i veiem allà entremig les claus o les sabates, clar, això per nosaltres no és important. En la segona situació estaven les serps i les aranyes, segur que la major part de persones les han vist. Per què? Perquè és important per nosaltres i això ja ens ve donat. Segurament, potser la pizza també l'hem detectat
I això pot ser perquè ara ja són les 8 i ara segurament per nosaltres la pizza ja està començant a agafar importància i això, l'amígdala s'encarrega d'això, s'encarrega d'ajudar-nos a detectar no únicament lo negatiu, sinó també la importància d'estímuls positius com és, per exemple, la pizza. I a nosaltres al laboratori ens ha interessat molt sempre intentar dissociar aquesta part emocional, la presa de decisions, de la part més racional. I quan nosaltres intentem estudiar això, com ho fem? Ho fem amb voluntaris sans, amb tècniques que es diuen estimulació o tècniques d'estimulació cerebral no invasiva. Què significa això de tècniques d'estimulació cerebral no invasiva? Són tècniques que ens permeten a fer que una determinada regió del nostre cervell deixi de funcionar durant 15 a 20 minuts. Per exemple, ens interessa saber quin és el paper d'una determinada part de l'escorça en una determinada funció. El que fem és aplicar aquestes tècniques sobre aquesta regió i durant 20 minuts aproximadament, 15 a 20 minuts, aquesta regió deixa de funcionar. Clar, ens dona temps per fer proves, per veure realment si aquesta regió que nosaltres hem manipulat, que hem disminuït la seva excitabilitat, aquesta regió és important per la tasca que tenim al davant. A l'amígdala no es pot arribar amb aquestes tècniques perquè l'amígdala és una estructura que està a dintre, és subcortical, està a dintre i no podem arribar, però sí amb estructures de l'escorça, de la part exterior del cervell, que estan connectades amb l'amígdala. I en aquest cas, el que hem intentat amb aquest tipus de tècniques és modular l'excitabilitat d'aquestes regions per veure la seva implicació que té en la presa de decisions. I un experiment que estem a punt de publicar, que de fet l'acabem de presentar en un congrés a Vancouver, vam intentar dissociar dues parts del cervell, una part que està més en aquesta part superior, que seria una zona que diem dorsolateral, que és la que ens permet agafar el iogurt quan realment preferim el dònut, és a dir, el nostre control cognitiu. I una altra part que està més en la base, que és la ventrolateral, que aquesta està molt comunicada amb l'amígdala. L'amígdala i aquesta regió de l'escorça tenen molta comunicació. I el que hem fet és estudiar el seu paper, inactivant aquestes dues regions, en dues tasques de presa de decisions, en una presa de decisions de risc econòmic. En el sentit que al participant se li diu, són dues tasques diferents, una tasca se li dona un globus com aquest i se li diu que ha d'inflar el globus les vegades que vulgui. Quan més vegades pugui inflar el globus, més diners aconsegueix. I clar, l'important d'aquest tipus d'experiment és que al final el participant s'emporta els diners a casa, perquè si no, no té sentit. Que si li dius això, és un joc, no. Ha de ser real i l'has de dir, el que guanyis aquí, tu em portaràs a casa, perquè estigui realment motivat. Ja veieu abans lo del joc del rellotge, doncs aquí passa igual. Què passa? Que el globus en algun moment petarà, i no sabem quan petarà, perquè la probabilitat que peti, òbviament, quan més vegades li donem, més probabilitat tindrem que peti, però hi ha globus que petaran abans i hi ha globus que petaran després. Això és una tasca. L'altra tasca és com el buscamines del Windows, que és com una graella com la que tenim aquí, i a sota hi ha una bomba, però no sabem on està la bomba. I el que li demanem al participant és que vagi aixecant trossets d'aquesta graella i que s'arrisqui el que ell vulgui. Si treu més, quan més trossets tregui, més diners guanyarà d'aquesta situació. Però clar, més probabilitat hi ha que estigui la bomba. Clar, la bomba pot estar aquí o pot estar aquí. Aquí treu 3 i estarà la bomba, però pot estar aquí i ha de treure tot. Però clar, el que estem mesurant aquí és el risc que una persona pren a l'hora de prendre una decisió. I clar, abans de fer aquestes tasques, inactivem aquestes dues regions. Un dia inactivem una, un altre dia inactivem una altra, i un altre dia donem estimulació, que diem estimulació sham, que és la mateixa sensació, perquè no fa mal ni produeix, però sí que fa com un formigueig, però sense cap tipus d'efecte sobre el cervell. I comparem els 3 dies. I què vam veure? El que vam veure és que realment aquesta regió era molt important per la part de control cognitiu i que aquesta era molt important, com ja es podia preveure, per tota la part emocional, la presa de decisions, però que aquestes diferències depenien de la personalitat de la persona. Clar, aquí ja és la primera prova que tenim, o de les primeres, que la presa de decisions hi ha diferències individuals que depenen de la personalitat.
I és un estudi que és bastant complex, sobretot per la part de personalitat, perquè havien de fer molts inventaris, moltes proves, però al final hem vist que l'efecte de l'estimulació o l'efecte de la presa de decisions no únicament té a veure amb la situació, amb el context, amb el valor de les opcions, com hem vist fins ara, sinó que, a més, també hem d'afegir una altra variable, i aquesta variable és la personalitat del participant que tenim al davant. Això també, clar, de cara a el que és la presa de decisions en la vida diària, tothom ja ho veu, que hi ha persones en situacions com aquesta que es poden arriscar més, hi ha persones que es poden arriscar menys, però bueno, hi ha situacions diferents en les quals aquestes regions estan d'alguna manera configurant el que ens trobem en la presa de decisions. Això per una banda. Un altre aspecte important és els aspectes socials de l'emoció, perquè clar, nosaltres prenem les decisions però vivim en una societat. Clar, tenim un conjunt de normes, tenim una sèrie de valors i aquests valors, aquestes normes, estan contínuament operant en les decisions que prenem. No sé si us ha passat alguna vegada que us presenten una persona, no tenim informació d'aquesta persona, no sabem res de res. Parlem, li donem la mà i tal, i se'n va la persona, apenas parla res, i diem, no em genera bones vibracions. Té alguna cosa que no em termina de fer, no sé, té alguna cosa que no em genera... I a més fem servir aquesta paraula de bones o males vibracions. Això ho fem contínuament. De quina estructura del nostre cervell s'encarrega d'això? L'amígdala. L'amígdala és molt important per fer o per atribuir aquesta percepció de confiança o desconfiança que ens genera sobretot el rostre de la persona. Nosaltres al nostre cervell tenim dues estructures, dues regions de l'escorça que s'encarreguen de processar la informació del rostre. I això altres animals no disposen d'aquest conjunt de neurones. Per què? Perquè per a l'ésser humà el rostre és molt important, perquè ens informa de moltes coses. En aquest cas, aquesta informació del rostre s'envia a l'amígdala i entre l'amígdala i una altra estructura, que en aquest cas és escorça, que és la ínsula, es fa un processament que al final es diu, aquesta persona ens genera confiança, aquesta persona no es genera confiança. Però clar, tot això és automàtic, no hi ha raonament, no tenim informació d'aquesta persona, és simplement un processament ràpid, automàtic, basat exclusivament en el rostre. Què s'ha vist? S'ha vist, i això ja s'ha estudiat molt i està tenint molta importància en política, s'ha vist que rostres de persones que són més simètrics generen més confiança, les dents llargues generen desconfiança, aquesta distància entre la punta del nas i l'inici del filtre labial, si és molt llarga, també genera desconfiança. És a dir, hi ha una sèrie de trets del rostre que són més probables que generen desconfiança. I en Estats Units fan estudis, partits polítics amb ja pasta, per fer ressonàncies amb participants de possibles candidats per veure si aquest candidat, per seu rostre, ja genera confiança de base. Ja partim de candidats que diu, ostres, aquest ja ha sortit i ja simplement pel seu rostre ja genera confiança. Clar, això també, a vegades pensem, ostres, quan estem davant d'unes eleccions podem votar per l'afinitat al partit, podem votar perquè el programa ens agrada i ens encaixa, o a vegades si estem indecisos, aquest que em cau bé, què és? Doncs és simplement el rostre, potser d'aquest candidat i no únicament la part més de programa o la part més de raonament. I això també és important, clar, això són estudis de laboratori, la vida diària no és tan marcat aquesta relació, perquè hi ha molts factors i contínuament s'estan interferint, però bueno, és important ja tenir-ho present d'entrada. Un aspecte, ja estem acabant, perquè tampoc voldria cansar-los, un aspecte important és el que diem en neurociència el càstig altruista. Això és un experiment que es va fer l'any 2006, ja és una mica antic, però que està donant molta informació, molta, de el que diem presa de decisions en situacions socials. I aquests investigadors es van inventar un joc que es diu Joc de l'Ultimàtum, que és un joc molt ben pensat per veure això, el càstig social. Què sentit? El joc consisteix en el següent, necessitem dos jugadors i aquests dos jugadors se'ls diu, bueno, mira, teniu $10, o 10 euros. Un jugador, que és el jugador A, ha de fer una repartició i diu, bueno, doncs jo em quedo 8 euros i al jugador B li dono 2. Fa aquesta repartició, que és una repartició una mica egoista, bastant egoista. Jo em quedo 8 i a l'altre li dono 2.
I ara anem al jugador 2, al jugador B. Al jugador B li preguntem, acceptes aquesta repartició o no? Si l'accepta, es queda així. El rep 2 euros i l'altre s'emporta els 8 euros. Si no accepta la repartició, ningú s'emporta res. Val? Pel jugador B, que és el que ens interessa, què és el que s'espera des del raonament? Des del raonament. Si diu que sí, s'emporta 2 euros. Si diu que no, no s'emporta res. Què s'espera? El seu cervell racional, què li dirà? Que digui que sí. Per què? Perquè és la part de raonament. I aquí veig cara de no, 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 perquè aquí aquesta és la part emocional. El nostre cervell, més de control cognitiu, més de raonament, es dirà que sí. Per què? És millor 2 euros que no res. Clar, és el raonament. Però clar, hi ha una part que diu, oh, punyetero, és un egoista, ha fet una repartició que no és una bona repartició. Doncs el castigo. I aquí cap dels dos s'emporta res. Clar, això és el que diem càstig social. Hem vist que una persona ha fet una cosa malament i diem, doncs no, prefereixo no portar-me res i que l'altre també marxi amb res. Clar, què és el que passa? Doncs l'escorça prefrontal hem dit que era molt important pel control cognitiu. I la ínsula era aquesta estructura que estava en comunicació amb l'amígdala per la part més emocional. Què és el que veiem? Si nosaltres, quan fem aquest joc, fem un escàner del participant, podem, mirant el seu escàner, predir què és el que farà. Per què? Perquè si s'activa molt l'escorça prefrontal, què farà? Agafar els 2 euros. Perquè és la seva part racional. I és la part que li dirà, tate, 2 euros. Si s'activa molt la ínsula, què és el que dirà? Que no. Dirà que no. Per què? Perquè l'altre ha fet una repartició incorrecta, injusta, sí, i voldrà castigar a l'altre per fer aquesta repartició. És el càstig social. I clar, això contínuament està configurant les nostres decisions. Està configurant les nostres decisions i hem vist que depèn de moltes coses. Depèn de la valoració, també depèn del que ens estem jugant. Clar, si ens estem jugant 100.000 euros, doncs direm, bueno, és igual, he fet una repartició injusta, però jo m'emporto 100.000 euros a casa. Però clar, si estem parlant de quantitats petites, aquí ja el càstig social impera més que no portar-te 2 euros. Preferim normalment castigar l'altre perquè ho ha fet malament. Ho ha fet malament. I davant de la injustícia, normalment, s'activa aquesta regió. Per això a vegades també s'ha fet estudis, ara que estan molt de moda, les sèries de televisió, Netflix i altres plataformes, s'ha fet estudis que quan hi ha una sèrie que es produeix alguna injustícia, això enganxa molt. Per què? Perquè la ínsula s'activa molt. Quan estem davant d'una situació que hi ha una injustícia, hi ha un personatge que al final intenta revertir aquesta injustícia, doncs això ens agrada moltíssim, perquè estem davant d'aquest processament que és el de càstig social i castigar les injustícies ens agrada molt. Ja sigui veiem una sèrie de televisió o ja sigui directament jugant amb aquest joc de l'ultimàtum, que és un joc que es fa servir molt actualment en neurociència. Bueno, hi havia un altre vídeo, ja per terminar, per acabar, que aquest vídeo il·lustrava, ho explicaré millor que el vídeo perquè així fem un petit joc. Van fer un experiment en una sala de cine als Estats Units on anava la gent allà a veure una pel·lícula i havien de comprar crispetes. Inicialment teníem dues opcions. Comprar el bol gran de crispetes, pensem que són 7 euros, o el petit. Quan es feia aquest experiment, la major part de persones, el 80%, 85%, preferien el de 3. Quan es preguntava, i per què el de 3? Deien, ostres, que clar, m'he gastat 10 euros a l'entrada al cine, més els 3 de les crispetes, i a més era un tamany que no estava malament, doncs ja és una quantitat considerable. Si gasto 7, doncs ja quasi és un sopar, i a més és un tamany molt gran, al final les crispetes les haig de llençar a la paperera del cine, i per tant la major part de persones compraven el de 3. Ara bé, quan es feia això, què passava? La major part de persones compraven el de 7. I quan se'ls pregunta, i per què el de 7? Ui, per 50 cèntims m'emporto el gran.
Clar, fixeu-vos el raonament. Per 50 cèntims ens emportem el gran. Clar, això, mireu, quan aneu al cine ja, mireu com estan les crispetes, les begudes, a les grans superfícies, i aneu allà al centre comercial que tenim aquí al costat, doncs això és continu, això és el que diem el neuromàrqueting. I això ja les empreses ho saben, com el nostre cervell pren les decisions, perquè de fet es fan estudis de neuroimatge, hi ha moltes estructures de l'escorça prefrontal que s'encarreguen d'això, que s'encarreguen de processar aquesta informació de manera contínua i al final intentar buscar contingències i intentar ajudar-nos a prendre la decisió. En aquest cas diem, bueno, valorem tot el context de l'entrada, el que suposa la despesa. Per què? Perquè hi ha molta diferència entre aquestes dues opcions. Veiem una diferència clara i tenim arguments per decantar-nos per aquesta. Si tenim molta gana, òbviament, anirem per la de 7. Però si no, ens podem optar per aquesta. Però clar, quan fiquem aquest vol mitjà, que realment per 50 cèntims hi ha molta diferència de tamany, diem, ostres, que per 50 cèntims anem a pel gran. Això ens passa contínuament, sobretot en les decisions de compra, ens passa contínuament. Anem sempre pel tamany més gran perquè realment diem, que és una oferta. Clar, és una oferta, quan anem rebaixes, Black Friday, ofertes i tal, ens tornem bojos perquè són ofertes i s'ha d'aprofitar. I a més, també es juga molt amb el temps, de dir, ostres, no, és que estarà aquesta oferta aquest temps limitat. I diem, oi, aquest temps, ja no tindré l'opció, és ara. I l'ara, la manca de tolerància a la demora i també la possibilitat de perdre aquesta opció valuosa per nosaltres ens fa prendre la decisió d'anar normalment a opcions que en altres situacions més de raonament, de pensar bé les diferents contingències, ens optaríem per la petita. Bé, amb això, sobretot, l'objectiu era, primer, entendre que quan prenem les decisions estem contínuament intentant buscar un equilibri entre la part més de raonament i la part més de processament emocional. Què passa? La part de processament emocional ja ens ve molt donada. Ja ho hem vist en l'experiment que teníem aquí de les serps i les aranyes, com ràpidament s'activava l'amígdala, això ja ens ve donat. La pizza, òbviament, perquè és un estímul apetitiu i si ara ens apropem al sopar, doncs clar, també la pizza pot activar l'amígdala i detectar aquest estímul. Això ja ens ve donat. La part més racional ja no es ve donat tan marcada del desenvolupament. Tenim un marge de maniobra i és l'escorça prefrontal la que termina de madurar més tard. S'estima aproximadament que fins als 19-20 anys no termina la seva maduració. Per tant, clar, tenim un marge, sobretot pensant en l'educació, pensant també en les experiències que té la persona. Això és molt important. Hi ha períodes crítiques del desenvolupament que d'alguna manera estan afectant aquestes contingències i aquest aprenentatge que hi ha al darrere. Això també és important des de l'educació i des de no únicament les escoles, sinó en la mateixa família, tenir present sempre tot això perquè tenim marge. O sigui, l'amígdala està ahí, però l'escorça prefrontal, aquí sí que podem incidir. I amb això ja termino la xerrada. No sé si preguntes, no? Sí, tinc el temps que vulgueu. Gràcies. ¿Qué os ha sembrado? ¿Tenido preguntas? Sí. ¿Existe libre albedrío o estamos bastante condicionados? No, yo pienso que sí, es decir, que cuando tomamos las decisiones, hay un libro muy bueno de Michael Gazzaniga que es diu, ara surt en anglès, ¿Quién está al mando? Creo que es ¿Quién está al mando? Una cosa así, que se publicó ahora como 4 o 5 años, que habla sobre esto, habla sobre la toma de decisiones y se cuestiona realmente lo que has dicho tú, si cuando tomamos las decisiones o cuando no, lo hacemos libremente o estamos configurados por todo nuestro entorno. Claro, yo aquí he marcado también lo que nos configura más, pero obviamente tenemos un margen de maniobra, yo creo, que bastante bueno, y sobre todo por la flexibilidad que tenemos. El ser humano, una de las cosas que tiene es la gran flexibilidad cognitiva, y esa flexibilidad cognitiva le permite, pues, poder discernir entre diferentes opciones muchas veces y decantarse de una manera más autónoma. Obviamente hay situaciones en las que no, hay situaciones en las que nos viene muy marcado, muy ilicitado y nos perdemos o nos juega mala pasadas la parte emocional, la parte más automática. Pero yo sería optimista y diría que sí, que tenemos margen y que podemos... A nivel científico,
¿Qué opinan a nivel de ciencia? A nivel científico piensa que los experimentos, que hacemos en laboratorio son muy controlados, con estímulos muy concretos. Esto llevarlo a la vida diaria, pues claro, donde intervienen tantos factores, donde intervienen tantas relaciones, es difícil decantarse por una cosa u otra. Pero yo, por la experiencia, lo que hemos trabajado en el laboratorio, lo que he leído, yo me decantaría que sí, obviamente. Sí, sí, soy optimista en esto, que sí que existe. Sí. Amb aquell experiment de les persones que viuen segons un percentatge o que poden totes, quina conclusió van... Quin va ser el resultat d'aquest experiment? El resultat va ser, per una banda, o sigui, aquest és un experiment que s'ha fet servir molt en neurociència, però és un experiment que ve de l'economia, de fet. Sembla que va ser un economista el primer que ho va fer. I la conclusió era que, en funció del context de la informació que et donen, doncs tu pots prendre una decisió contrària a la que prendries si el context que et donen és diferent. Clar, en un context t'estan dient que salves a persones, i en l'altre context t'estan dient que mates a persones. El que faràs és exactament el mateix, únicament és com se t'estan dirigint de dir estàs matant o estàs salvant a persones. Però al final la quantitat de gent que morirà o sobrevivirà a la situació serà la mateixa. Clar, canvia com tu dius que la situació s'està configurant. El fet de dir salvar o dir matar les persones. Hi ha molta gent que va caure en el parany de dir-ne una més que l'altra. O sigui, la major part de gent, ara no recordo exactament les estadístiques i el percentatge, però la major part de gent optava per la vacuna A, en el primer cas, i per el tractament D, en el segon cas, és a dir, les opcions oposades. La major part de gent. Però hi havia gent que s'adonava que era el mateix. Gent que s'adonava que les probabilitats, si prens una mica en termes de probabilitats, dius, ostres, no, és que les probabilitats són exactament les mateixes, doncs em decanto per l'altra opció. Però quan no tenies la part més de raonament, sinó que et deixaves portar per la part emocional de matar, salvar, doncs clar, decantaves per l'A i per el B. Quan si tu fas un raonament matemàtic de probabilitats, dius, no, és la mateixa probabilitat aquí i aquí, per tant faig servir sempre la mateixa decisió. Però quan tens present la part, i aquí és un altre cop aquesta dissociació entre emoció i raonament, que està bé que estigui raonament i emoció, però clar, hi ha d'haver un equilibri sempre. Hi ha un llibre molt bo que es diu Intel·ligència emocional, d'Ignacio Morgado, de l'editorial Ariel, que parla d'això, parla de l'equilibri entre l'emoció i el raonament a l'hora de la presa de decisions, de l'aprenentatge, de l'atenció, de la memòria. Sempre són dos aspectes que ens ajuden molt que estigui equilibrat. En alguns moments és més important que sigui la raó, en altres és més important que sigui la part emocional, i en altres que hi hagi un equilibri entre processament emocional i control cognitiu. L'impuls moral també suposo que és un instrument. I tant. Nosaltres vivim en una societat, hi ha unes normes, hi ha una ètica al darrere, i això també és un dels aspectes que influeix molt. I, de fet, l'escorça prefrontal està molt lligada a l'adquisició d'aspectes morals i ètics. Hi ha estudis, ja són antics, dels anys 90, d'Antonio Damasio, no sé si us sona Antonio Damasio, és un portuguès que va marxar a Iowa, als Estats Units, es va casar allà, i ha portat tota la seva vida allà i està a punt de retirar-se allà, té un centre ara a Califòrnia, estudia la creativitat, però ha estudiat molt les emocions. I l'ha interessat molt sempre la part del paper de l'escorça prefrontal en el processament de la informació emocional. I ell va veure una cosa bastant curiosa, i era que les lesions prefrontals, en funció de quan tenien lloc en la vida, en el desenvolupament d'una persona, les conseqüències seran diferents. En el sentit que si una persona en la vida adulta havia tingut un accident de trànsit i havia tingut una lesió a la part prefrontal, quan se li posava una situació en la que havia de prendre una decisió i aquesta decisió era una decisió que tenia unes connotacions ètiques, doncs ho feia malament des de la seva pròpia vida, des de la seva pròpia experiència, però teòricament sabia discernir el que estava bé i el que estava malament. Era capaç teòricament de dir, ostres, no, això està malament i això està bé, però quan arribava a la vida diària s'equivocava i el que estava malament ho feia i el que estava bé no ho feia, però la teoria ho feia. Quan la lesió es produïa abans dels 3 anys, els nens, quan ja eren adults, perquè va ser un estudi longitudinal molt llarg, quan a la seva vida ho feien fatal, pitjor que els altres, de fet la major part estaven a la presó,
Però quan es preguntava, teòricament, si sabien discernir el que estava bé i el que estava malament, no ho sabien. Això està bé, això està malament, no ho sabien. Per què? Perquè ara saben que aquesta regió, l'escorça prefrontal, que és enorme, és molt important per l'adquisició dels valors de la societat en la que vivim. Per això també és important que maduri tan tard, que maduri fins als 19-20 anys, perquè tenim temps de poder modelar tot això i de poder adquirir el que és important per la societat en la que estem. Per posar un exemple, imaginem, per exemple, que ens acabem de comprar un cotxe. Estem esperant 6 mesos el cotxe, el nou model que ha sortit ara, arribem al concessionari, ens avisen, Diego, ja tens el cotxe, anem allà, molt contents, sortim del concessionari, olora perfecta, l'aire condicionat funciona a les mil meravelles, s'escolta molt bé la ràdio, tot perfecte, i estem a un semàfor parats allà i veiem per el retrovisor que ve un cotxe molt ràpid, ui, que no para, i ens dona per darrere. I tota la part de darrere fet caldo. Clar, si solament tinguéssim amígdala, què faríem? Pues jo tinc sempre un llibre de neuroanatomia, al costat, que és mentida, però imaginem, tinc un llibre de neuroanatomia, vaig darrere al conductor que m'ha bullat tot el cotxe i li començaria a donar al cap. Això passaria si tinguéssim amígdala. Però què és el que tenim? Tenim escorça prefrontal. Què fa l'escorça prefrontal? Dir, estic molt cabrejat, però he d'adequar la meva resposta emocional a què? A la situació en la que estic, a la situació emocional, a les normes, al context ètic, al context de valor. I què és el que sé? Sé que si ara em tranquil·litzo i si no puc, doncs truco a la urbana, però trec els papers de l'assegurança i ja està, i que m'ho arreglin i ho porto al mecànic i no passa res. Adequem la resposta emocional al context en el que estem i per això necessitem l'escorça prefrontal. Si t'he contestat a la pregunta? D'alguna manera anava per aquí, que la mateixa persona podes fer les dues coses. O sigui, en un joc seria emocional, perquè jugaria per tu, la part emocional, però si tu estàs jugant, per exemple, per a un ONG, tu mateix, la mateixa persona, ja seria més conservador, més tradicional. O sigui, que I tant, sí. pot tindre les dues. En funció del context, en funció de la situació, pot superar de maneres totalment, diametralment oposades, sí, i tant, totalment d'acord. Sí, molt bona observació. Sí, no sé qui. Hace tiempo recuerdo que leí sobre un experimento que hicieron con niños y les ponían 2 caramelos y podían esperar, ¿sabes? Sí. O le ponían 4 si esperaban un poquito, ¿no? 2 si se los comían enseguida. Y luego decían que los niños que habían esperado eran más inteligentes, habían triunfado más en la vida. ¿Esto es así? ¿El experimento es así? ¿Tiene una realidad científica o no? Sí té bases, però... Te lo preguntaba sí. porque has dicho que era muy importante el desarrollo y esto estamos hablando de un desarrollo de un niño muy pequeño. Sí, de un niño muy pequeño, pero que ya ha tenido experiencias previas. Claro, supongo que serían, me acuerdo del estudio, niños, no sé, 4 o 5 años, o eran niños pequeñitos, pero que ya habían tenido una experiencia previa. Claro, el desarrollo es importante casi desde el momento que nacen los niños. Ya las experiencias que tiene un niño, con los 3 años ya tiene un lenguaje bastante desarrollado, ya se puede interactuar con este niño y ya se puede empezar a generar contingencias muy importantes. En este caso, este estudio, yo pienso que hay que ser siempre muy cautelosos en el sentido de triunfará más si tiene demora. Lo que aquí, y es lo que se ha visto, lo que pasaba es que si tienes más demora, normalmente lo que tienes es que estas regiones más de control cognitivo están más desarrolladas o están funcionando de una manera más efectiva. Más que desarrollados, podemos decir que están funcionando de una manera más efectiva. Porque claro, obviamente, para todo hay diferencias individuales y el sistema nervioso no es una excepción, hay muchas diferencias individuales. Nosotros cuando cogemos para hacer un experimento y tenemos el cerebro de la persona delante en un escáner, porque antes hay que hacer escáner, y lo vemos, claro, ves que las formas por dentro, cuando sabes dónde está cada cosa, pues son muy diferentes, y a la hora de buscar una determinada región para estimularla o inactivarla, dices, ¿y aquí dónde está? Pero aquí la forma es totalmente diferente. Lo mismo que pasa con la cara, que pasa con muchas partes de nuestro cuerpo, pues hay diferencias individuales. También es de funcionamiento, pues ¿qué ocurre? Que estas diferencias individuales, cuando hay más
es más efectivo el papel de la corteza prefrontal, es indicativo que esos circuitos más de control cognitivo están funcionando de una manera más efectiva y en la vida adulta también estarán funcionando de esa manera más efectiva. Por eso, claro, estamos jugando con la región madre de lo que decimos funciones ejecutivas. La corteza prefrontal, sobre todo la parte dorsolateral, es nuestro cerebro ejecutivo. Y por eso aquí es como un predictor de que la vida adulta pues puedan tener más éxito. Yo no diría inteligentes, porque la inteligencia es mucho más compleja, pero yo sí que podríamos hablar de éxito o más de funciones ejecutivas, que está muy ligado con la demora, el control cognitivo que hemos visto. ¿Inteligencia artificial? Sí. ¿Algún tipo de baremo parecido también? Inteligencia artificial, se han conseguido cosas, se están haciendo con modelos computacionales cosas muy interesantes en toma de decisiones. De hecho, aquí en Barcelona, en la Universitat Pompeu Fabra, hay un grupo que está trabajando la parte de modelos computacionales y que tiene modelos muy buenos de toma de decisiones, muy buenos. Yo ya tampoco te puedo dar más información, pero sé, porque no he leído mucho al respecto, sé que hay modelos es uno de los temas donde los modelos refuerzo y toma de decisiones, donde los modelos están más aconsejidos. Y por tanto la inteligencia artificial va, ¿por qué? Porque es fácil explorar por esta zona, contingencias de refuerzo o toma de decisiones. Sí, sí. El investigador, no me acuerdo cómo se llama, no me acuerdo. Pero quizá si te metes en la página web de la Universitat Pompeu Fabra, sale el grupo de computación. Yo hay cosas que no entiendo y te quería preguntar referente a lo del libre, a la capacidad de somos libres, o el libre albedrío, según el significado, contexto a nivel de diccionario que te ponía, que tenemos la capacidad de ser libre, o sea, de desear esto o aquello, o todo lo que has dicho, ¿no? Comerme esto en vez de lo otro, elegir esto en vez de lo otro, pero, y luego te pone, pero sin estar condicionado. Entonces, has estado hablando sobre el condicionamiento de la educación, o la predisposición genética, esa información que ya tenemos desde el momento en que nacemos, desde la cultura, la creencia a nivel cultural, depende de dónde vivas, y de tu información educacional, ¿no? Tus padres y tal. Queda ahí archivado. O sea, a la hora de decidir esto o aquello, sí, yo tengo la capacidad de elegir lo que quiero, pero la siguiente pregunta que me hago, ¿de dónde me viene ese impulso de desear esto y no lo otro? Si pudiéramos contestar a esto, yo creo que sí, hay temas, este es un tema interesante, pero yo pienso que desde la neurociencia todavía hoy hay temas en los cuales una respuesta es muy difícil, muy difícil. Temas como el libre albedrío, sí, o temas como la conciencia. Hay investigadores incluso que dicen que no podemos estudiar las bases neurales de la conciencia, que estaría ligada con el libre albedrío, porque somos incapaces de entender lo que es en sí mismo la conciencia. Con lo cual, claro, viéndolo desde esta perspectiva, yo veo difícil que hoy en día la neurociencia podamos tener respuestas tanto a bases neurales de la conciencia o a explicar en el libre albedrío qué es lo que nos tira hacia una cosa hacia la otra. Químicas a nivel biológico y físico, cómo funciona todo lo que es la energía y la materia, que es lo que nos hace funcionar. Desde ese punto de vista, ¿sabes algo? A ver. O sea, sí. ¿Qué somos? Sí. ¿Qué somos? Es que vas con pregunta difícil. Yo lo que te puedo decir es que, claro, que nosotros, y esto es una reflexión que a mí en clase siempre me gusta hacerla, que lo que tenemos delante, la realidad que tenemos delante es una construcción en el sentido, que esto nos cuesta a veces pensarlo, pero claro, a nivel visual decimos, no, es que esto es la realidad, yo es lo que veo, es lo que puedo tocar, es lo que puedo oír, es la realidad. Si es la realidad, no es la realidad, es lo que mi cerebro está interpretando. ¿De qué? Está interpretando de impulsos nerviosos que vienen de los fotorreceptores que tengo en la retina, de impulsos nerviosos que vienen de receptores especializados que tengo en la piel o en la cóclea a la hora de todas las vibraciones que se generan en el aire, y que esto lo traduzco en forma de audición, de percepción auditiva. Pero claro, todo eso es, al final, unos impulsos nerviosos que se generan en diferentes redes que me generan esa percepción de la realidad. Claro, yo tampoco puedo explicar a otro que esta es mi percepción de la realidad. Como especie humana, ¿qué es lo que ocurre? Que tenemos receptores,
los mismos receptores, las neuronas están sometidas a las mismas leyes electrofisiológicas, las mismas sustancias neurotransmisoras, salvando las diferencias individuales, pero las leyes que nos rigen son las mismas, con lo cual compartimos esa realidad. Por eso decimos que la realidad es esta, no es que la realidad es esta, es la realidad que compartimos nosotros porque nuestros cerebros nos hacen percibirlas de esta manera. Y seguramente la conciencia y otros aspectos pues también van por aquí. La neurociencia y la bioquímica y la física llegan a estar conectadas para dar explicaciones a muchas cosas. Yo creo que todas estas explicaciones vendrán más, vendrán más del terreno de la física que no del terreno de la biología. De la biología estamos limitados por una serie de leyes y a la hora de poder contestar a estas cuestiones, yo creo que nos puede venir antes una respuesta por parte de la física que no por parte de la biología o de la neurociencia. Y de hecho, ahora los grandes equipos de investigación en neurociencia, y además en el caso de la neurociencia es totalmente necesario, intentamos que sean multidisciplinares, que haya siempre matemáticos, físicos, biólogos, psicólogos. ¿Por qué? Porque se ha de dar una explicación a un fenómeno complejo que es la conducta y la cognición y atendiendo a muchos aspectos que se nos pueden escapar. Y aquí es donde vendrá. Y cuando tengamos tecnologías cada vez que nos den más información, podremos romper dogmas de la biología y avanzar. Claro, si esto no hubiera así, pues no se hubiera avanzado. Por ejemplo, pensando en Santiago Ramón y Cajal. Santiago Ramón y Cajal, a principios de 1900, dudó del dogma que había en la biología y es que en el tejido nervioso no había células individuales. Dudó y demostró realmente que había células individuales. Claro, esto era un dogma de la biología. O, por ejemplo, otro dogma, y ya no yendo al 1900, yendo a los años 90, había un dogma de la biología que seguramente en el colegio alguno de nosotros se nos ha explicado, que las neuronas se habían especializado tanto en su función, que es la comunicación, que habían perdido la capacidad de dividirse, de producirse nuevas neuronas en el cerebro adulto, que es lo que denominamos neurogénesis. Pues unos investigadores dudaron de ello y descubrieron que en estructuras como el hipocampo, que es muy importante para la memoria, se forman nuevas neuronas cada día. Y esas nuevas neuronas que formamos las utilizamos para consolidar la memoria. Y hay aspectos que inhiben esa formación de nuevas neuronas y otros aspectos que las potencian. El ejercicio físico potencia la formación de nuevas neuronas, mientras que el estrés disminuye la formación de nuevas neuronas. Con lo cual, claro, hemos roto todo dogma de la biología. Y esto viene de mano de la técnica y de los avances tecnológicos que nos permitan poder ahondar aquí. Y hoy en día, para contestar estas preguntas que planteas, yo creo que todavía no estamos en condiciones. No disponemos de las herramientas para poder contrastar estas hipótesis. Siento no contestarte, pero és així. Ho deixem aquí? Sí. Abans vas explicar que feu experiments en laboratori Sí. que desactiveu unes zones concretes. Com ho feu exactament? Amb què? Ho fem fonamentalment en dues tècniques. Una tècnica que és la que més fem servir, que és l'estimulació magnètica transcraneal, que és, tenia un vídeo preparat per explicar una miqueta, que és d'unes animacions que vam fer, que és una bobina que té uns fils de coure a dintre i que ve un impuls elèctric molt fort que fa vibrar els fils de coure. Això genera un camp magnètic. Aquest camp magnètic, per la llei d'inducció electromagnètica de Faraday, si ho poses en un conductor que és el cervell, generes un potencial elèctric, perquè et facis una idea. Si et poso la bobina a la part del teu cervell que controla el moviment del dit, jo li dono a la bobina, li dono una vegada i el dit es mourà. Per què? Perquè estic movent jo el dit, que és el que estic fent, activar les neurones que controlen el moviment del dit. Faig així perquè la informació motora està creuada. La part motora està a l'escorça dreta, en aquest cas, per moure el dit esquerre, el dit índex de la mà esquerra. Clar, si això ho apliques amb unes freqüències determinades, el que fas és esgotar una regió concreta, esgotar neurotransmissió, o sigui, el que fas és que l'excitabilitat d'aquella zona està molt baixa, per tant és com si no funcionés, és com si tinguessis un pacient amb una lesió. Per exemple, perquè et facis una idea, hi ha una regió molt important per la producció del llenguatge que es diu àrea de Broca. Si aquesta estimulació amb aquesta freqüència l'apliquem en àrea de Broca, doncs pots estar sense parlar perquè aquella regió no t'està funcionant correctament. No, l'àrea de Broca està a l'opèrculo frontal, arribes bastant bé, sí. L'àrea de Broca arribes bastant bé, és escorça. I és una eina que ens permet modificar l'activació cerebral d'una manera molt específica. Per què? Perquè el que estem veient a temps real, això si algun de vosaltres voleu veure els experiments en el laboratori, en la Universitat Oberta de Catalunya, el tenim allà i inclús podeu participar. És bastant curiós perquè ves el cervell de la persona, ves la cara de la persona i el que fas és quan tu poses la bobina,
a sobre del cap de la persona, doncs estàs veient en quina posició estàs i marques el punt que t'interessa i provoques l'estimulació en aquest punt concret. O sigui, que és un sistema que es fa servir molt en neurocirurgia, que és neuronavegació, per poder detectar, per poder localitzar les àrees que ens interessen. I clar, aquest efecte dura 15 minuts, com a molt 20 minuts. Nosaltres els experiments sempre els fem de 10 minuts, per assegurar-nos realment que l'efecte es mantingui 10 minuts. 15, sabeu que sí, però per si de cas, fem 10 minuts. Si aquest efecte es prolongaria, no sé, 2 hores? No es pot prolongar. Sí. No es pot, sí. però si seria el cas, sí. tindria un efecte negatiu per al cervell? A veure, t'explico una cosa. Aquesta tècnica es fa servir pel tractament de la depressió major i és molt efectiva, molt més en alguns pacients que la teràpia farmacològica. I està aprovada als Estats Units, aquí a Espanya es fa servir molt, i ara s'està explorant en altres alteracions. Per què? Si jo dic que dura 15 minuts si t'ho dono una vegada. Però si tu vens 10 dies al laboratori i a la mateixa regió et dono el mateix tipus d'estimulació, aquest efecte al final es manté. Clar, això no únicament dota aquesta eina com una eina molt important de cara a la recerca, sinó també de cara a la terapèutica. Què és el que passa a la depressió major? Un percentatge molt alt de pacients presenten una hipofunció, vol dir que una regió del seu cervell no funciona de manera correcta, que és, de fet, la regió, l'escorça dorsolateral de l'hemisferi dret. No funciona de manera correcta. Què és el que es fa? S'aplica aquest tipus d'estimulació per fer que aquesta regió que no funciona, que està com apagada, funcioni més. I durant diverses sessions, hi ha diferents protocols, però no són moltes sessions, ja aconsegueixes que es normalitzi aquesta activació. Per tant, de cara a la terapèutica i lligat amb el que dius, té un potencial increïble. La dopamina, la quantitat té que veure a l'hora de decidir? La quantitat, més que la quantitat, sí, no, perquè és bastant homogènia. Sí que és veritat que quan hi ha una alteració, algun trastorn del moviment, com el Parkinson, que hi ha una depleció dopaminèrgica a la substància negra i que tot l'estriat es queda sense dopamina, aquí la part de presa de decisions i la part més de processament de la informació reforçant també pot estar alterada. O en el cas de l'esquizofrènia, que també hi ha diverses vies dopaminèrgiques alterades, la part de presa de decisions i la part de processament de la informació reforçant també està alterada. En situacions normals és estable, en situacions patològiques sí. L'amígdala també té que veure amb les decisions o no? L'amígdala té a veure amb la part emocional, la part emocional que nosaltres aportem a les emocions. I l'amígdala és una estructura que ens ajuda a detectar lo bo o lo dolent. I clar, en la presa de decisió també és important poder... Que sigui més gran o sigui més petita, no té res a veure? No, o sigui, hi ha alguns estudis de volumetries de l'amígdala, però aquí no hi ha res concloent de quantitat, perquè normalment és bastant homogènia també l'amígdala. Hi ha altres estructures que sí que és veritat que la diferència de volum pot explicar alguns aspectes conductuals. En el cas de l'amígdala no tant. Sí que és veritat que hi ha algun estudi, però res concloent. Entenem que tots aquests estudis s'estan fent en persones adultes ja amb les habilitats cognitives desenvolupades. S'ha fet algun, a part d'aquest de les eliminadores, amb infantil, de 0-6? D'estimulació? Sí, s'han fet. A veure, no es fan molts, però també, perquè clar, jo soc contrari a aplicar aquest tipus de... ni per investigar ni per... Pel tractament sí, a veure, pel tractament, si l'estimulació, no la magnètica, sinó l'elèctrica, que és un altre tipus d'estimulació, funciona per tractar un nen amb TDAH, en comptes del metilfenidat, doncs... Sí. A infantil encara no es poden diagnosticar. El què? No, infantil no, clar, infantil no. Estem parlant d'adolescents, sí, de nens més grans. A veure, s'han fet estudis, per exemple, en el College of London, s'han fet estudis, i això recentment, fa 2 anys, i continuen fent estudis, en nens normals per millorar l'aprenentatge de les matemàtiques. Clar, això vist des de la part ètica, jo, si estigués en un comitè d'ètica, no aprovaria aquest protocol.
Primer, perquè, clar, millorar les matemàtiques amb un sistema de doping, perquè, clar, es pot fer, i això en el laboratori s'ha demostrat. Si tu actives diferents regions, pot millorar molt l'aprenentatge del raonament matemàtic. Hi ha estudis a l'escorça parietal, hi ha diferents regions que s'ha demostrat això. Aplicar-ho en nens, en un cervell en desenvolupament, per millorar la capacitat? Ostres, èticament no ho sé, i s'ha fet a Londres, o sigui que estudis s'han fet. El que passa que també hi ha molta gent que està en contra d'això, que ha d'estar regulat. Aquí a Espanya jo crec que no passaria un comitè d'ètica. Aquí jo crec que no passaria això. Sí. Doncs ho deixem aquí. Demà tenim una altra conferència per parlar de la comunicació i la ment, i divendres al dematí, si us interessa el tema de les drogues i el cervell, a la Biblioteca Tecla Sala a les 12 del matí. D'acord? Molt bé, gràcies. Molt bé.